Benvingudes a Poca Broma, un podcast del Consell de la Joventut de Valencia. La vivienda. Este es el gran tema que preocupa a gran parte de la juventud según todas las encuestas. Por eso, en la primera parte del podcast de hoy estarán con nosotros los comunicadores Pau Guzmán y Blanca Trull, con los que abordaremos esta temática desde el ámbito juvenil. Además, en la segunda parte lo abordaremos desde un tema mucho más técnico. Por eso estará con nosotros Rocío Pascual de Comisiones Obreras y la portavoz de Valencia No está en venta, Clara Giner, con los que abordaremos este tema y también plantearemos qué soluciones hay a este problema. Por eso, si te interesa este podcast, ya sabes, quédate y escúchanos. Molt bé, doncs ara comencem el nostre episodi del nostre podcast, Poca Broma, on tenim els nostres convidats, Blanca Trull i Pau Guzmán, que són comunicadors de la vida política així al País Valencià. I res, però expliqueu-vos vosaltres què sou i què feu també. Sí, això pareix que des de fa poc mos ha pegat per ahir, no? Mos dediquem a fer vídeos perquè sentíem un poc que feia falta, que n'hi havia aquest espai i estem fent el que voldríem haver vist nosaltres en xarxes. Sí, nosaltres ho parlàvem un poc de que sí que estava havent contingut en valencià, però que no s'estava potenciant o explotant tota la denúncia que calia fer i que quedava un espai prou buit que pensàvem que teníem espai per a poder denunciar coses i poder fer-li bé a la societat d'ací del País Valencià. I com va néixer la idea? O sigui, quin va ser el dia que vau dir anem a fer això? Va ser un poc a poc tot, no? Vaig començar jo pujant algun vídeo un poc menys relacionat, parlant d'altres coses, de sociologia i tal, com més genèric, i s'animarem, no? Sí, tu ja en tens parlant-ho, de començar i tal, ella va ser la que dona el primer pas i com li anava i tal, jo dic, hòstia, pues anem a estirar-li, que, claro... Sempre n'hi ha, clar. Sí, totalment, i més ara. Però el vostre context, o sigui, quines són la vostra formació i creu que ha influït en aquesta decisió que... Sí. Jo vaig estudiar Sociologia i Ciències Polítiques. I jo estic estudiant periodisme. Era natural. Sí. En algun moment, alguna vegada. I quins són els temes que soleu tractar? Perquè estàveu comentant que hi ha 1000 temes dels que podem parlar i podem fer vídeos per a que arriben a la gent jove, però quins són els temes que vegeu especialment importants avui en dia? Pues mos preocupa molt el tema de la llengua, per exemple, és algo que tractem molt, i jo crec que anem també un poc sobre la marxa, veient el que està passant i el que siga més d'actualitat esta setmana que ha passat o què estan fent, no, els nostres polítics. I tot el que creiem que cal donar-li altaveu o cal denunciar o donar un altre punt de vista més enllà de lo que eixen els mitjans. Sí, hem treballat en moltes associacions, i que necessitaven també, jo crec, un poc d'altaveu, i l'acollida ha sigut boníssima. Ells ens han acceptat totes les nostres propostes, han volgut ser partits, s'han ajudat, i així que... I sí que hi ha una xarxa molt guai. Sí, hem treballat pel port, Per l'horta. Hem fet vídeos per a la vivenda, en el que la Mata Obres també ha estat allà amb nosaltres, molta cosa, i el que queda per fer. I ara que mencionaves la vivenda, que és el tema del podcast que gravem avui, com heu vist vosaltres des de la vostra perspectiva com a estudiants i com a postestudiants, com heu vist el canvi que ha hagut en els últims anys pel que fa al panorama de la vivenda així en València? En quines coses ho heu notat i no sé si teniu algun exemple concret de com ha canviat? Nosaltres, per a preparar el vídeo que farem al respecte sobre el tema, prepararem un poc, buscarem un poc d'informació i la veritat que sabien que estava mal, però al veure dades, xifres i exemples pràctics van flipar. Se veu que ara, en el 2024, l'any passat, el preu del lloguer mitjà era quasi el doble que en el 2020. Jo en el 2020 vivia en València, en Benimaclet, d'alquiler, i pagaven 175 al mes. Gastos a banda, però jo crec que això avui en dia ja no passa. I és que, a més, el sou mitjà és de 1.700, eren com 100 euros més, 150, i la mitja de lloguer, o sigui que el 88% del sou que guanyes se'n va en el lloguer. És un animal. És completament impossible. Viure a soles, almenys. Inclús compartint. És difícil. I en bones condicions, impossible.
I a més hi ha com una retòrica com que els joves pues, no saben estalviar, no? Però però moltes vegades ignoren pues, que no tenim treball estable o molt precari, no? Però jo el que volia preguntar és com des de les xarxes socials puguem atacar aquesta retòrica, no? Que ens posa o que ens culpa d'aquesta situació que estem patint. Bé, jo crec que ara on està la batalla política i la batalla cultural és en les xarxes. I crec que la dreta ho està gastant d'una manera molt agressiva i els estarà molt bé. Entonces, al final, el que no pot ser és que tinguem més por a que mos ocupen, no sé el què, perquè ningú tenim cases, que mos tiren de la nostra per no poder pagar el lloguer. Això és un problema molt gran que des de les xarxes tenim que anar a full contra aquesta gent. Sí, la nostra intenció és un poc això, no? Acabar en aquest discurs hegemònic i donar un altre punt de vista que la realitat, recentment va ser el cas, no, d'estes manis que se van fer en moltes ciutats. Així en València també en tinguérem una. Això sols demostra que és una problemàtica social que afecta a un munt de gent, a un munt de joves, i que hi ha que denunciar la situació actual i la precarietat que experimentem i estem fent-ho. També volia mencionar, perquè jo l'Instagram, el compte de Blanca, el vaig conèixer el famosíssim vídeo de la Gana, que és en el que un poc va explotar la teva imatge a Instagram, i quan el vaig veure me va fer pensar, bueno, després amb el temps, vaig recapacitar i vaig pensar que demostrava una cosa molt important, no? I és que en els moments més complicats, al final el que te salva és la relació que tu tingues en el teu entorn, en el teu veïnat, en la gent que viu paret en paret en tu i en l'ajuda que te puga donar, l'ajuda que tu li pugues donar a aquestes persones. Entonces vaig pensar, pot ser que els joves, sobretot així a la ciutat de València, estiguen més individualitzats en aquest sentit? Jo estic totalment d'acord. No m'agrada, com a sociòloga, no m'agrada mai tirar les culpes d'algo així a nivell individual a ningú, perquè crec que és algo, no, que passa a nivell col·lectiu i que n'hi ha ahí pues, molts factors estructurals però crec que la tendència natural és ixa, que estem cada volta més individualitzats, que menys empàtics, no? Més aïllats en aquest sentit de no connectar en els demés, i és irònic perquè la societat d'avui en dia, no, tantes xarxes socials que se suposa que pues, van estar més a prop tal, i a l'hora de la veritat passa el que passa. I també entenc que les grans ciutats, pues, este fenomen de tanta gent que va i ve d'estudiants que alquilen un parell d'anys i després se'n van, pues, dificulta el crear aquest teixit o conèixer directament els veïns, perquè moltes voltes no saps en el mateix edifici qui està vivint. Sí, totalment. I el turisme també desmesurat que s'està volent incentivar no té ningú trellat, perquè no beneficia absolutament a ningú i la qualitat de vida de tots els llocs s'està baixant de manera desmesurada. O sigui, n'hi ha que parar-ho d'alguna manera perquè al final ni on vivim podem crear vincles emocionals en absolutament ningú, ni els puestos on podem anar a relaxar-nos estan tampoc no tenen la qualitat per a que nosaltres puguem disfrutar del nostre paratge i preservar les coses. Que no és el turisme com a tal, sinó el sistema que ara mateix de turisme que n'hi ha muntat, que s'ha explotat, no? Per costat. Tant d'Airbnb per tots els costats i això. I també la relació que tenim en els llocs on anem a comprar. Es veu molt en negocis locals tota la vida que tanquen i es canvien per el típic forn que està en totes les ciutats del món pràcticament, i això també és una manera de descuidar la relació que tenim en el nostre voltant i en aquest cas en la ciutat de València, que jo crec que és el lloc on segurament més reflectit ho podem veure. En aquest sentit, què penseu que podríem fer com a joves per a tornar a reconnectar-nos en el nostre entorn i en la gent que viu al nostre voltant ací a València? Jo crec que aquest teixit associatiu i tal existeix, simplement fa falta pues, fer-lo més fort, no? Que els joves també s'ho cregam, que se sentim partícips d'això, que no ho veiem com algo, pues, això aliè, que fa pues, gent i que de veritat s'involucrem. El primer pas suposa que, com tot, és prendre consciència, que jo crec que a poc a poc ho estem fent, no? Per això també ajuda molt pues, tot aquest activisme i xarxes i tots estos vídeos i aquestes coses. I també per la seva part, igual que intentem també parlar
des de les associacions veïnals i tal, com el nostre llenguatge o estar en els espais que estem, les xarxes i tot això, també hi ha que modernitzar-se-lo, que és una forma d'aplegar a gent més jove. Sí, hi ha que aconseguir que aquestes associacions que existeixen, i n'hi ha moltíssima gent que està treballant ahí de manera altruista, rebentant-se el llom, aconseguís que arribar a la gent jove, perquè no està passant. I la gent jove està perdent aquest caràcter reivindicatiu d'anar a manifestacions, d'estar en associacions, de baixar al teu barri i comprar en les botigues de comerç local, i això n'hi ha que potenciar-ho d'alguna manera perquè és la manera més sostenible i que més futur té perquè el País Valencià seguís bàsicament el País Valencià i no una colònia de turistes. Esperem pues, que així siga. No sé si vols afegir alguna cosa més o vos A mi m'agradaria preguntar quina idea teniu de cara al futur, perquè heu comentat que porteu molts pocs mesos fent aquest tipus de contingut, que també té tot un treball darrere i unes hores i una dedicació. Com veieu els pròxims mesos o els pròxims anys en aquest sentit? Jo vull ser optimista perquè ho soc i perquè si no, no tindria sentit res del que fem. Si pensaren que no anem a aconseguir res, que no anem a canviar res, pues quin trellat té, quin sentit té, no ho faríem. Entonces, crec que hi ha esperança i nosaltres te donem per satisfets si aconseguim pues, despertar alguna consciència, fer algú replantejar-se les coses i no sé, seguirem fent el que estem fent fins ara. Totalment. Estem molt il·lusionats perquè mos estan bé. Vull dir, i si no mos anat tan bé, també ho estaríem, perquè al final mos agrada el que fem. Entonces, sempre s'hem manejat en estos cercles, hem apoyat aquestes causes i ara poder dir-ho davant d'un mòbil i que li aplega més gent és el millor que n'hi ha. Tal, i que es nota que vos agrada molt i que ho disfruteu, que Total. és important. També hem trobat d'una manera que s'ho passem molt bé i estem molt ara tots junts, així que mira. I és el que diem sempre, temes no falten mai, sempre ens donen... Podria faltar alguno. A veure, Podríem tindre, sí, salir una setmaneta de distants, de avui no n'hi ha res de lo que parla esta TED, però no passa. Pues moltes gràcies, Sí, Sindre. exacte. I no res, ens vegem en pròxims episodis per a parlar de tots aquests temes que mai falten. a vosaltres. Bueno, ahora empezamos la segunda parte del podcast de hoy, que como sabéis la temática es sobre vivienda y tenemos a nuestras dos representantes. En primer lugar tenemos a Clara Giner, portavoz de Valenciano está en venta. ¿Qué tal? Bienvenida. Molt bé, moltes gràcies, estic molt bé, molt emocionada d'estar, la veritat. Muy bien, y ahora tenemos también a Rocío Pascual de Comisiones Obreras, secretaria general del área de Juventud de Comisiones Obreras, si no me equivoco. Bienvenida. Muchas gracias. Pues nada, pues ahora ya empezamos con la primera pregunta y un poco es que nos hagáis un pequeño resumen de lo que es pues, vuestra identidad, por así decirlo, ¿no? Y sí que voy a empezar con Clara y la primera pregunta es ¿cómo nace Valencia no está en venta? Bé, doncs Valenciano està en venda naix com una plataforma que aglutina diferents col·lectius de la ciutat de València, com bé pot ser Entre Barris, la Comissió Ciutat Port, Arrels del Canvi, col·lectius tan ecologistes com que se preocupen també en matèria, o sigui que diguem-ne tenen un focus, el seu focus en matèria de vivenda i naix arrel de que pues, estem observant una problemàtica en la pujada del preu de l'alquiler, en l'expulsió dels ciutadans i ciutadanes dels barris de la ciutat de València i pues, afrontar la inacció, sobretot, dels governs i de la part més institucional dels nostres representants. Y en el caso tuyo, Rocío, bueno, también pues, entendemos que la vivienda es un tema clave pues, ahora mismo. Entonces, la pregunta es, ¿qué incidencia hace Comisiones Obreras en el aspecto de la vivienda? ¿O qué se puede hacer desde el sindicalismo en este caso? Sí, pues com sabeu, Comissions Obreres és un sindicat laboral de persones treballadores i sobretot ens dediquem a lo que és la millora dels drets laborals dins dels centres de treball, però no sols perquè som un sindicat que es diu sociopolític i això vol dir que fem propostes, analitzem i negociem tot allò que ens afecta com a classe treballadora i que s'enix de lo que és l'empresa, el que és el centre de treball. I en aquest sentit, l'habitatge és un aspecte ara mateix clau que ens afecta directament com a classe. I, de fet, estem veient que, per exemple, podem aconseguir moltes pujades salarials als convenis col·lectius d'un 5, un 10, en el millor dels casos, si a cas, però si després a mi el cas era un pujada del lloguer un 10%, doncs no estem aconseguint res, perquè la gent cada vegada és més pobra i és pel fet de la pujada dels lloguers i del preu de l'habitatge en general. Aleshores, això, des dels sindicats, sí que tenim l'espai de la negociació col·lectiva, que és la part més de convenis, empresa i tal,
però també tenim la part sociopolítica de lluitar per altres tipus de drets, com pot ser la igualtat, com pot ser l'habitatge. També tenim la part que és el diàleg social, que anomenem que són les meses de negociació amb l'administració, on també parlem de coses com l'habitatge, si ens escolten, que també depèn de qui estigui al govern, i és un altre espai d'incidència que tenim els sindicats. Comentàveu que en els últims anys, sobretot, esta situació respecte als preus del lloguer i de l'habitatge ha anat empitjorant. És algo que hem pogut observar tots d'alguna manera o altra, però com estem realment en la ciutat de València respecte al tema de la vivenda? Estem realment mal? Estem millor o pitjor que altres ciutats similars? Bé, la situació de València en concret és especialment, diria jo, problemàtica. En els últims 10 anys el lloguer ha pujat més d'un 140%. O sigui, és que quasi es duplica la xifra. No diria que estem igual pitjor que altres ciutats de l'estat espanyol, sinó que la nostra problemàtica és diferent. O sigui, no és la mateixa el problema que tenim així a València ciutat que el que es té a altres pobles del País Valencià o fins i tot que el que es presenta en pobles de l'Espanya buidada, com per exemple de Castilla-La Manxa, etc. Aleshores, jo no diria que estem pitjor, diria que tenim una problemàtica també mesclada en la massificació del turisme i tal, molt específica de la nostra ciutat i molt greu, la veritat, per si mateixa. Sí, estic totalment d'acord. De fet, jo crec que viure a València mateixa per a moltes persones és un luxe, tant en lloguer com en comprar, sobretot si eres jove, sobretot si eres una persona migrant o si eres una mare soltera o per a famílies vulnerables. Ara mateix és que és quasi impossible poder accedir a una vivenda o una vivenda digna. I això ve de moltes causes, però el fet és que els preus no paren de pujar més i més i més perquè tampoc hi ha ningú que ho impedisca, no hi ha cap llei perquè el govern valencià no ha volgut declarar les zones tensionades, aleshores els preus de lloguer poden continuar pujant que la gent no té ja on ficar-se. I a més també, per lo que comentava Clara, així tenim el model turístic que tenim, que també quan parlem de vivenda hem de parlar de model turístic. I clar, la gent que té cases o que té pisos prefereix ficar-los en lloguer turístic perquè és molt més rentable, poden treure molt més beneficis, no n'hi ha cap persona que ho impedisca, aleshores els propietaris se fiquen directament al turisme o directament al lloguer de temporada, que també és una altra manera de treure diners a costa de les persones, i estem en una situació molt complicada. Sí. Parlàveu un poc de les causes, no?, que pot haver darrere de la situació en la que es trobem ara mateixa. Quines senyalaríeu com a grans causes d'esta problemàtica? Pues jo crec que es parla en aquest sentit molt de la turistificació com a la gran causa, però igual jo ficaria més el focus en l'especulació de la vivenda. Jo crec que durant massa temps s'ha permès especular en la vivenda com si ser rendista fos un treball i com si ofegar a famílies senceres sigui algo, diguem-ne, rentable i ben vist. Aleshores, això fa que ara mateix a València, a febrer del 2025, va eixir una notícia en el Levante que deia que només hi havia 8 pisos per baix dels 800 euros al mes i que la majoria eren de menys de 40 metres quadrats. Jo crec que és l'especulació de la vivenda la mateixa que ens va portar a la situació que ens va portar en 2008, la que ens està portant a la situació d'ara. El tema és que el problema de l'habitatge a l'estat espanyol, en general, és un problema estructural que ve de fa moltíssims anys ja del franquisme i que al final la vivenda és un lloc on la gent normal, inclús gent treballadora, posava els seus estalvis o inclús utilitzava les vivendes com a inversió. Què passa? Que això no s'ha posat límit en cap moment, el mercat ha anat pujant i ara mateixa tots els fons d'inversió, totes les persones que tenen un capital i que volen invertir, en lloc de ficar-ho en la indústria, en innovació o en altres sectors, fiquen els seus diners, els seus capitals en el mercat immobiliari perquè li dona moltíssima rentabilitat. I això és un problema i moltes vegades parlem de fons d'inversió, dels fons voltor famosos que són un problema greu perquè compren edificis sencers i expulsen la gent dels seus pisos,
però tal vegada no se parla tant de xicotets propietaris que a lo millor tenen 1 o 2 pisos en lloguer, que no passa res. O sigui, volem que n'hi hagi pisos en lloguer, després podem parlar de si de manera pública o privada. Però bueno, en principi volem poder llogar pisos. Però clar, un pis que fa 5 anys a lo millor estava per 600 euros, ara mateix està per 1.000 euros al mes, sense que el propietari hagi invertit 1 euro en millorar aquest pis. Aleshores, què ha fet aquesta persona per a mereixer ese benefici tan gran? No fer res. I això és pura especulació i pur rentisme, ja sigues un xicotet propietari o un fons voltor. I jo crec que el principal problema, coincidís que en Clara, es el rentisme. Y ahí de lo que comentaba Rocío, has comentado que es un problema estructural, ¿no? Pero que yo creo que también estaremos de acuerdo que está muy relacionado con la precariedad laboral, ¿no? Porque no nos podemos emancipar si tenemos trabajos precarios, no tenemos una cierta estabilidad, ¿no? Por tanto, creo que hay una generación que hemos creado, en cierto modo, unas expectativas frustradas, ¿no? De estudiamos, tenemos una carrera, tenemos máster, estamos súper formados, pero vamos enganchando trabajos precarios cada vez más. Entonces la pregunta es, ¿cómo gestionamos las expectativas frustradas de una generación que está viendo que no puede alcanzar pues, el nivel de vida que tenían nuestros padres, por ejemplo? Supercomplicat. I de fet, s'entén que la gent estiga frustrada, s'entén els problemes de salut mental que estem veient en la gent jove i tot això ve pues, per la precarietat laboral, que és curiós perquè fa uns anys, el 2021-22, es va aprovar l'última reforma laboral, que és una reforma laboral que des de sindicats vam negociar i vam avalar, perquè és una reforma laboral positiva, que es carregava els contractes d'hora i servei i al final la temporalitat va baixar moltíssim i va pujar el percentatge de contractes indefinits, que això pareix que és algo bo per a la gent jove. El que passa que estem veient que encara tenim molta temporalitat, molta parcialitat, sobretot salaris molt baixos en la gent jove, encara que estem en millors condicions que fa anys, i encara i així la gent, el poder adquisitiu cada vegada és menys, també pel preu de la compra, del cistell de la compra, han pujat els preus de tot, però sobretot l'empobriment ve pel problema de la vivenda. Sobretot la desigualtat que tenim ara, que cada vegada és més gran, s'explica pel problema de la vivenda. I a banda jo crec que aquesta frustració també està de nou relacionada en aquest model turístic en el que basem la nostra economia, especialment ací a la ciutat de València. I el 40%, vora el 40% dels contractes en hostaleria no arriben als 1.200 euros bruts. El 75% es troben en jornades atípiques i aquesta problemàtica afecta especialment a persones immigrants, a dones i als joves, sobretot. I pues, això crea unes situacions frustrades que, com diu la meva companya, és molt complicat solucionar-les. És que hauríem de canviar el nostre model econòmic. Igual hauríem de plantejar-nos si de veritat dependre del turisme en estos contractes, en esta precarietat laboral que genera, és una cosa positiva que hauríem de continuar mantenint. Heu fet com un retrat, una imatge molt completa de com és este bucle de la precarietat i de l'escletxa que s'ha creat per als joves, d'esta escletxa de desigualtat en la que no tenim possibilitat de desenvolupar-nos com a persones adultes o amb una vida digna, no? Per tant, ja tenim el retrat de l'actualitat, però cap a on anem? Quins són els següents passos que donaríem si poguérem solucionar esta situació, si volguérem solucionar-la de veritat? Bueno, lo principal és que depèn de qui governe, per desgràcia, perquè al final tot això es pot solucionar amb voluntat política i ara mateix no estem veient voluntat política. De fet, l'article 47 de la Constitució espanyola no s'ho ha cregut cap govern i per això estem així. Aleshores, què hem de fer? Pues des de Comissions Obreres, sobretot pensem que tenim que anar cap a un parc públic d'habitatge i sobretot de lloguer assequible, però això és algo que costarà molt de temps i molt de recursos en aconseguir i no hem de necessàriament construir perquè tenim moltes vivendes buides, els pisos de la Sareb i de molts bancs i fons d'inversió que potser seria una bona manera de recuperar aquests diners públics que van posar en els bancs en la crisi de 2008.
Però bueno, lo principal seria aconseguir un parc públic de vivenda universal, que la vivenda pública no fora algo per a persones vulnerables només, sinó que fora per a tot el món i que tota persona tinguera l'oportunitat d'accedir a una vivenda pública. I així pues, ja estaríem garantint l'accés a l'habitatge. Però fins que arribem ahí, pues, hem de fer coses pel camí perquè si no, jo crec que això ja és una emergència i hem de posar remei a curt termini. En aquest sentit, jo crec que regular els preus de lloguer, i no sols regular, sinó perquè si congelem els preus tal qual estan ara, no estem solucionant res. Jo crec que hauríem de baixar els preus, posar límit al lloguer turístic, podem debatre si prohibir o no els Airbnbs i tot això, però jo crec que en zones tensionades està clar que haurien de prohibir els lloguers turístics i anar cap ahí. No sé. Pues estic prou d'acord. Jo crec que la creació d'un parc públic de vivenda hauria d'estar també pues, al centre de les polítiques públiques, que s'han de fer polítiques públiques sobretot valents, perquè és molt complicat. O sigui, ja hem vist el problema que genera fer polítiques públiques com la llei estatal del 2023, que fins i tot pues, no era una llei que regulara la vivenda de forma super estricta o super valenta o super contundent, però fins i tot, o sigui, encara així pues, va trobar-se amb moltes dificultats per tirar endavant i de fet crec que això s'ha aplicat a Catalunya. Parlem de que es pot fins i tot expropiar, que ens portem les mans al cap quan és la paraula expropiació, però és una cosa que es contempla en el nostre dins de la legalitat actual a l'estat espanyol. És una cosa que no està, o sigui, que està permesa i mai s'aplica i pues bé, i com tu deies, la construcció a vegades no sempre és la solució. De fet, ara Amazon diu que va solucionar el problema de la vivenda construint més cases. Damunt, en l'Horta, que és zona inundable, que dius, bueno, pues sembla que no ha pres res de la Dana, tampoc. Aquesta no és la solució perquè damunt és una solució que és a llarg termini, o sigui, construir cases és una cosa que tarda, o sigui, costa molt de temps i molt de diners, que ni tenim temps ni tenim diners per a solucionar aquesta situació, o sigui, s'ha de solucionar ja. Es pot prohibir el lloguer turístic, de fet, es fa a ciutats com Nova York, on el lloguer de menys de 30 dies està prohibit. A Utrecht, per exemple, tampoc està permesa la venda de vivenda que no siga amb l'objectiu de viure en aquesta casa. O sigui, tu no pots vendre una casa per a la qual la persona no va a viure. I crec que hi ha moltíssimes solucions que es contemplen dins del marc legislatiu actual, que serien solucions molt contundents, molt valentes i que no es poden portar a termini perquè la voluntat política no està ahí. Jo crec que sobretot és llevar les vivendes del lloguer turístic i del lloguer de temporada i posar-les en el mercat del lloguer residencial, perquè el que passa ara és que n'hi ha poc, el que hi ha està caríssim i en molt males condicions, la veritat. Aleshores, hem de treure les vivendes del lloguer turístic per a poder tindre aquestes vivendes per a viure i sobretot jo crec que és acabar amb posar mesures per acabar amb l'especulació immobiliària i amb el negoci amb l'habitatge, perquè al final qui vulga invertir, doncs, tens la bolsa, tens accions, pots invertir en la bolsa, però l'habitatge, i sobretot quan és un dret que no està cobert, no és per a especular, és per a viure. I algunes ajudes com el bo lloguer jove, les ajudes per a la compra de vivendes, ja vos veig la cara per on aneu. Quina postura teniu sobre aquests parches? Doncs a tu. A veure, jo és que crec que les ajudes com el bono de l'alquiler que es varen, s'estan tractant de portar a termini i tal, a soles agreugen el problema, perquè és una ajuda que al final no acaba en mans de les persones que la reben, sinó en mans de les persones que estan llogant un pis. És a dir, si jo estic llogant un pis i he de declarar els meus ingressos o m'ha d'avalar la meva família o tal, i el casero té en compte que jo vaig a tindre una ajuda de 200 euros per al meu lloguer i me puja l'alquiler 300 perquè sap que pot estirar més per ahí, pues és que al final aquests 200 euros no acaben en ajudar veritablement als llogaters i llogateres, sinó que acaben de nou en el cicle de la renda de l'habitatge i en la mercantilització de l'habitatge, que és
un cicle que s'ha de trencar. O sigui, és una ajuda que és que ni suposa una ajuda, o sigui, tal com la veig jo, és una mesura conjuntural a un problema estructural i això no podem continuar tirant del fil d'aquesta manera. O sigui, necessitem mesures estructurals que de veritat abaixen el preu del lloguer i que deixen de pues això, privatitzar els beneficis i socialitzar els costos del negoci de l'habitatge. Jo estic totalment d'acord en Clara. A veure, podem pensar que per a la gent que a dia d'avui no pot pagar el lloguer pot ser una solució, però a molt curt termini, per a això, per a la gent que ara mateix té aquesta necessitat, mentre fem tot el que hem parlat del parc públic, del regular els lloguers, vale, però no és ni la solució i a més és que, com s'ha fet en els últims anys, són ajudes que no estan ni sent eficients ni tenen un pressupost suficient per a tota la necessitat que n'hi ha ara mateixa de pagar el lloguer i que no estan servint per a res. El pressupost que s'està donant per a aquestes ajudes és super curtet, els requisits són una locura i no estan servint. I què penseu que podem fer des de les associacions, des de nosaltres, els joves, que ens reunim en una associació i plantegem solucions? Què podem fer a part d'esta incidència un poc, aquesta pressió a les institucions? Podem pal·liar d'alguna manera el cost que té aquest problema sobre les nostres vides? A veure, és molt complicat. Per a començar, perquè tu com a persona inquilina no tens capacitat pràcticament de negociació de res. Si des de sindicats tenim una negociació col·lectiva on podem negociar salaris, jornada, permisos, vacances, tot això, en el terreny de la vivenda, això no existeix. No n'hi ha una negociació en igualtat de condicions entre llogateres i propietaris. Aleshores, des d'ahir està molt complicat. Sí que el que podem fer és sensibilitzar com estem fent ara, com esteu fent, que és superimportant, i sobretot organitzar-nos en els moviments veïnals, als sindicats de barri, en qualsevol associació que treballi el tema de la vivenda i girar als carrers. És que no es queda una altra. Jo estic molt d'acord. Jo crec que l'espai, el marge d'actuació que tenim els joves ara mateix es situa en les associacions veïnals, en la creació de xarxes de suport mutu, en conèixer a les teues veïnes, als teus veïns, que són els que al final pues, jo crec que te salven la papereta, perquè també crec que l'única forma ara mateix d'aconseguir un lloguer accessible és que conegues algú que te deixi el lloguer per baix del preu de mercat, perquè si no està absolutament impossible, i crec que això, les xarxes de suport mutu, les associacions veïnals i fer soroll i de veritat molestar a les institucions per a que s'adonen que això no és una broma i que necessitem que es reguli el preu del lloguer i que l'habitatge no siga un bé de mercat ni una renda. Pues ens quedem amb este missatge final de la importància de teixir xarxes veïnals i del suport entre veïnes, de conèixer a qui viu porta en porta amb tu per a poder lluitar contra totes aquestes coses. Moltes gràcies per la feina que feu tant de Comissions Obreres com en Valencianos en Venta i no res, seguim en contacte i ens veiem als carrers, no? Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.